allà no, com no, fa patinar guanyant un guanyador. La gent va més alta, s'altra. També on s'havia trobat per aquí, aquestes altres. Yeah. Oh, jo no. No ho sé. I el va superar el comprat en Benistau. Oh, oh, quina manera d'allà, tio, porra. Aquesta pista ben patina molt, eh? Què són, ja? Thank you.